el ple de Biar corresponent al mes de febrer es van parlar, entre d'altres, de la moció presentada pel Dia de la Dona Treballadora. Aprofitant que el 8 de març es commemora el Dia Internacional de la Dona Treballadora, volem reivindicar els drets que ens pertoquen, aquells que el sistema patriarcal ens va llevar i que a poc anem recuperant gràcies a la lluita feminista. Tot i la llarga trajectòria d'aquesta lluita, encara avui el repartiment sexual del treball, la precarietat laboral, el treball no remunerat, l'explotació sexual, les agressions de gènere tenen cara de dona. Avui és més necessari que mai crear consciència i plantejar alternatives per al repartiment del treball i la riquesa més igualitari, per crear un model on realment hi hagi igualtat. Els guàrdies a peu de porta són atacats amb pedres i foc. La resposta ha començat, aquest és només el primer avalot. El castell mor entre flames, el poble ho celebra amb els seus cants. Sense rei i cap cadena, la princesa clava els ulls a l'amor. Des de la CUP de Biar optem per la lluita feminista, en la pràctica diària, denunciant les injustícies dia a dia i no sols el 8 de març. Hem de prendre consciència individual i col·lectiva, trencar amb els rols establerts, crear una educació lliure d'imposicions sexistes i construir una societat antipatriarcal on la dona tingui el paper que li correspon. La revolució serà feminista o no serà. La princesa de la revolta